Hola, benvinguts a un nou episodi del podcast de Cubot, el podcast que parla del futur que avui s'està escrivint. Avui hi ha unes tecnologies que estan arribant que estan definint com viurem en el nostre futur. Doncs d'això volem parlar avui aquí. Avui l'entrevistat és una entrevista molt especial. I, de fet, us justificaré la seva humanitat en base a un element molt clau del seu perfil. És un perfil, diguéssim, que no s'ha format tecnològicament, però en la seva vida ha desenvolupat i molt projectes tecnològics. L'element clau que m'agradaria destacar és que el nostre entrevistat d'avui ha anat sempre per davant del que és l'aplicació de les tecnologies que arribaven. És a dir, quan no moltes empreses tenien ordinadors, ell arribava a aquestes empreses i feia que aparegués el primer ordinador en aquella empresa. Quan va arribar a internet, va ser de les primeres persones que va començar a pensar en serveis, en negocis basats en l'existència i en les possibilitats que ens donava internet. I ara que tenim l'arribada de la intel·ligència artificial o d'altres tecnologies, estic segur que en el seu cap estan volant idees i possibles aplicacions que són les que precisament definiran la forma com viurem. I és per tot això que jo considero que el nostre entrevistat d'avui és humà, perquè si una cosa no ho pot fer un robot o qualsevol motor generat amb intel·ligència artificial, per generativa que sigui, és inventar-se coses que no existeixen. Perquè, i ell potser em corregirà, els robots saben fer allò que nosaltres, els humans, els ensenyem a fer. En canvi, el nostre entrevistat és de les persones que ha estat capaç d'inventar-se aplicacions per les tecnologies existents. Per tant, per mi, clarament, el nostre entrevistat d'avui és un humà. És en Benjamí Villoslada. Benjamí, benvingut i moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me, Llorenç. És un plaer. En Benjamí, molts el coneixerem pel pas que ha fet en algunes empreses, alguns negocis d'internet de molt d'èxit, com per exemple Meneame. Molts hem crescut llegint les notícies, de fet diria, deixant de llegir notícies en diaris tradicionals per basar-nos en tot el que anava apareixent a Meneame i ho vivíem amb la sensació de que estàvem informats de forma més democràtica i més transparent. No sé si aquest era el vostre propòsit, Benjamí. No, però va passar. De fet, el primer propòsit va ser fer un software, un CMS, que permetís fer Meneames a qui volgués, perquè nosaltres veníem del programari lliure. El que passa que quan presentem la primera versió totalment ni beta, alfa, la gent el comença a utilitzar. Llavors ens donem compte que hem creat una xarxa social o un agregador en comptes d'un software. I, de fet, el varen publicar com a programari lliure des del primer dia i en van aparèixer altres que van utilitzar el nostre software, com a Catalunya la Tafarera en català, n'hi havia un en gallec, un altre en euskera, se'n van crear uns quants per Iberoamèrica, perquè es podia utilitzar el nostre software. Però l'important en aquest cas no era el software, era la gent, la comunitat. I quan veiem que això passa, més que programar, la meva tasca, que fins llavors havia estat sempre programador, era de crear un producte, un relat. No? Quan vaig anar a una convenció per explicar Meneame, poder del 2006-2007, una de les coses que vàrem explicar és que el 90% del tràfic era directe. Directe volia dir que la gent teclejava el nom Meneame i entrava. Meneame i a informar-nos, era així. Sí. I quan acaba la conferència, algú ve i em diu és que fem molt bon branding. I era el 2006, no hi havia mòbils encara i el portàtil no tenia connectat a internet. Quan vaig arribar a l'hotel i em vaig connectar, no a la wifi, sinó per cable, encara era. Me'n recordo l'hotel, un melià, m'endollo per cable per buscar la paraula branding. Perquè no sabia el que era. Simplement havia estat instint, intentar fer que la gent tingués una mascota, un nom que cridés l'atenció,
Aquest nom també va ser casualitat, perquè va sortir d'un ordinador que era un projecte que es deia MNM, i com era impronunciable li deien internament el Meneame, i en aquell ordinador va començar a fer memes, intentar fer memes de coses que passaven al nostre voltant, frases que es anaven repetint. Tot això cohesiona força a la comunitat, i aquesta va ser una època de fer comunitat. Quan el vaig deixar el 2015... Em pregunto si el terme meme ve de Meneame. No, és molt més antic. Podria ser, Podria ser. Podria haver explotat, però... Avui el terme mem s'utilitza moltíssim. En aquella època no s'utilitzava, està clar que no. No, gens. Érem en una època que ni tan sols el món startup ni de l'inversió, que sembla que estic ara, no tenia cap... No hi havia cultura sobre això. La cultura són les coses que fem sense pensar. Llavors, avui en dia, quan muntes una empresa, penses en startup gairebé sense... No penses, és sense pensar, ho has de fer així. En aquella època, sense pensar, érem empresaris, érem autònoms i anàvem al notari i fèiem una SL, era una altra cosa. L'anècdota aquesta que expliques que vas anar a Google, ara dic googlejar, no sé si hauria ser a Google a buscar què era això del branding, no? Els que hem estat vinculats en el món de l'emprenedoria és una situació que hem viscut, inclús a vegades en directe, quan ja ens hem pogut connectar en reunions i estan a la wifi, doncs que el nostre potencial client diu no sé quina paraulota i estàs allà amb l'ordinador buscant què acaba de dir i a partir d'allà t'inventes un discurs utilitzant la paraula. Aquesta situació passa sovint, I en el món del programari lliure hi havia una anècdota que a mi em va servir per fer Eli, la fanta de Meneame, que era que en el món del programari lliure la peça més important era el projecte GNU de Richard Stallman. Però el GNU es deia GNU perquè era una ocurrència de l'Stallman, que no la repetirem, hi ha literatura, i la mascota era un animal molt lleig, amb banyes. En canvi, el Linus Torvalds va demanar una mascota que fos un pingüí i l'expressió era que tingués una expressió com que divertida que és la vida després d'haver-te menjat moltes sardines. I que tenia la panxa ben plena, que estava sentat, que era molt rodonet, que el podies convertir en peluix. Ningú mai hauria fet un peluix d'un ñu amb banyes, no sigui d'un pingüí. Llavors, tothom parlava de Linux, perquè, a més, li va dir Linux, perquè és un nom que té una X, per nosaltres no, però per molts països funciona. I això, anaves a les convencions de programari lliure i el que hi havia era pingüins per tot. Llavors jo vaig pensar en una elefanta que també es pogués convertir en un peluix i era aquesta experiència de branding tota la que jo tenia, no n'hi havia més. Fenomenal. Avui, bé, la teva intuïció, espero que aquesta entrevista estigui plena d'aquesta intuïció que surt de tu mateix, més enllà de llibres i de literatures i de formacions acadèmiques, no? Que precisament el teu perfil, no, tot i que has estat vinculat després en el món universitari, no? Però no ets d'origen acadèmic. No, de fet, quan acabo del govern dels Illes Balears m'ofereixen prou feines d'innovació a diferents governs i no em puc agafar cap perquè jo no tinc un títol universitari. Jo vivia a Reus quan em tocava acabar l'institut. Bé, no hi vaig anar, vaig acabar EGB i els meus pares em van dir has d'aprendre un ofici. Eren així. Bé, llavors, i no a Barcelona, ha de ser a Reus. Llavors a Reus hi havia el que deien l'Escola del Treball, que era l'SFP, l'Institut l'IES Baixcamp, o l'Institut Baixcamp, es diu ara, i allà hi havia electricitat, metall i administratiu, i vaig escollir administratiu perquè sabia que les oficines havien ordinadors i era el que a mi m'agradava. Llavors vaig sortir sent comptable. No he tingut mai un títol més enllà d'això. Sobre el teu origen territorial, en el capítol d'introducció del nostre entrevistat, deixa'm destacar, és subtil, però l'accent del nostre entrevistat, de Benjamí, ell és nascut de Palma de Mallorca, de tant en tant se li noten algunes de les vocals neutres, però com que ja t'has mogut molt pel territori, em sembla que tens l'accent una mica amagat, que sí? Sí, a mi aquí a Mallorca pensen que soc català i a Catalunya troben el que acabes de dir, no? Sí, he viscut entre Reus, Segur de Calafell, Barcelona, la meitat de la meva vida, més o menys, i la resta a Mallorca. Estem contents de poder donar una mica de riquesa lingüística en el nostre podcast. Crec que és una de les contribucions que també hem de fer. Me n'aniré cap a la primera pregunta que tinc preparada i que començo amb tots els entrevistats. A veure, quin seria aquell projecte del que et sents prou orgullós, prou satisfet, futur o present,
el que desitgis per compartir-nos ara aquí. Quin és el projecte que ara ens voldries explicar? Com a humà, els fills. Molt bé. És el que més satisfaccions m'ha donat. Meneame va ser una molt bona experiència per aprendre, però no diria que va ser un gran projecte perquè si no seríem un Reddit i no ho vàrem saber fer. Bàsicament, totes les projectes fallen per dues coses, la caixa o l'equip. En aquest cas va fallar l'equip i no hi havia el que feia falta per poder passar a un següent nivell que ens convertís en una empresa global que és cap a on ha anat tothom que funciona. I l'exemple clar és Reddit. Molts anys Reddit va tenir menys visites que nosaltres. I tot i això, Reddit encara hi és, no? Però ells varen saber, van ser el primer projecte accelerat a Y Combinator, de Paul Graham, el 2005. Van ser la primera que va entrar a Y Combinator. I per nosaltres tot això del món startup i de més era xinès. El que ens agradava de Paul Graham eren els seus articles sobre programació, perquè era el filòsof dels hackers. Però Paul Graham va ser dels primers que va veure que els hackers sols, sense una formació en quant a finances, en quant a mercat, sense que aprenguin a fer el que es diu un product market fit i un go-to-market, per molt que sabin programar, no faran mai res rellevant. Llavors, per això va fer Y Combinator i Reddit va ser la primera. I d'això vaig aprendre que ara, amb la cosa actual, que per mi és el millor projecte, del que estic més orgullós, perquè té a veure amb la salut, estiguem en el Y Combinator espanyol. De fet, és el tercer del món, a Lanzadera, a València, i d'acceleradores d'alt nivell, hi ha Y Combinator, la segona no sé qui és, sí que sé que Lanzadera. I allà aprenem totes aquestes coses necessàries com per arribar a fer que aquesta vegada sí, un producte que tingui impacte en temes importants. Meneame buscàvem el tema de la informació, aquí serà la salut. Molt bé. Com es diu aquest projecte? Dental Peak, perquè has de fer pictures, fotografies dentals, fotografies de la boca, tratar-les amb intel·ligència artificial i dir-te que tens molt abans que faci mal i sense anar al dentista. Perquè les fotografies es poden fer allà on siguis, al gimnàs, per exemple. O sigui, jo estic a casa meva o a la feina i ve algú, em fa una fotografia a la boca i a partir d'aquella fotografia, de forma més o menys automatitzada, em dirà com està de salut. És això? Exacte. Veuràs possiblement per primera vegada la teva boca, en tot absolutament assenyalat, podràs tenir una conversa amb experts que t'aconsellaran el que hauries de fer, que moltes vegades és anar al dentista, perquè no sigui pitjor, perquè no hi vagis quan te faci mal. Bàsicament el que busquem és eliminar el dolor que tenim tots del dentista, que la primera imatge és que farà mal i que serà molt car. Doncs ajudem a que no faci mal, perquè ens adonem molt abans que faci mal i quan ho tractes sense que faci mal és molt més econòmic. Vull dir, no creem cap despesa nova. Les fotografies són de franc i la idea és que t'estalvis diners. Quan vas tard fa mal. No, quan vas tard és quan fa mal. Exacte. I, a més, hi ha prou estudis que relacionen la salut dental i són estudis recents amb dues coses que són a prop de la boca, el cervell i el cor. Problemes degeneratives del cervell i fins i tot infarts cerebrals. Hi ha una relació amb l'estat de la boca. I dels infarts del cor ja hi ha més anys que hi ha estudis. I clar, té molta lògica. Pel nostre coll hi passen artèries importantíssimes que reben els bacteris d'una boca que està en males condicions. I què és el primer que troba aquesta sang? El cervell i el cor. I la degradació és gradual i aquesta degradació gradual explica que a partir de certes edats és una de les explicacions de moltes. Els estudis són científics, es poden buscar i es poden llegir, però hi ha un tant per cent rellevant de bacteris de la boca que han degradat el cervell i que han degradat amb els anys el cor. Llavors és important això, quan és jove, començar a saber què passa i no quan fa mal. I no hi anem perquè tenim por del mal i això és el que volem nosaltres, el dolor que volem treure.
Entenc, doncs, la satisfacció, no, amb la que expliques el projecte, no? Perquè si al final, al cap i al fi, contribueix a millorar la salut de la nostra boca i les implicacions que pot tenir si això no és així, doncs, evidentment, és un projecte, no? Un projecte de molta rellevància. Estem explicant una cosa nova, és difícil. Sovint dic que quan feia tele durant 3 anys vaig estar explicant el WhatsApp, des que va sortir. Hi havia un programa, perquè tenia un magazín cultural a part d'internet, dedicava al WhatsApp sovint programes i no, continuàvem utilitzant email i SMS, tant a l'estudi com entre coneguts, amics, coneguts i saludats. Jo deia, no deu veure ningú el programa, o fins i tot és que ni a casa em fan cas, perquè amb el WhatsApp jo només tenia els 4 nerds, 4 geeks, la gent que, els que sempre te trobes que utilitzen primer les coses, doncs allà sempre hi eren, el Carles de la Universitat de Lleida, etc. I va ser de cop, no sé com, el 2011, quan WhatsApp va aconseguir retirar la seva imatge de substitució de l'SMS, quan va aconseguir explicar que era una altra cosa, que no té res a veure amb l'SMS, i ara ho sabem, ho sabem cert, llavors és quan va funcionar. Llavors, quan tu tens una cosa nova, que és que no trobes com explicar-ho, que en el nostre cas és allunyar-nos de la imatge dental, no som un substitut del dentista, no som un substitut de la visita al dentista, no som. Quan ho aconseguim explicar és quan funciona. I ara estem en aquesta època que és molt gris i molt... Aquí són cauen molts projectes. Sí, no, és molt interessant. Jo recordo també una cosa que va passar potser abans de l'explosió del WhatsApp és que els SMS eren gratuïts. Jo recordo veure gent més jove que jo, llavors era adolescent, però gent més jove que jo, molt enganxada als SMS i enviant-se SMS constantment. Segurament en aquell moment hi havia la necessitat imperiosa de tenir una cosa una mica més amable o més preparada per aquest ús que ja s'estava fent llavors de l'SMS. Era espectacular. També, et diré, he estat uns anys a Anglaterra, no fa massa, farà 4 o 5 anys, i una de les coses que em va sorprendre, el primer any vaig estar al que se'n diria l'Anglaterra profunda, el WhatsApp no s'utilitzava poquíssim. És molt curiós, però utilitzàvem molt l'SMS. I jo venint de Catalunya deia, per què no es comuniquen amb WhatsApp en aquesta escola o què passa? No, el WhatsApp era molt poc utilitzat i crec que això ha canviat molt. Bé, el que passa és que llavors me'n vaig anar cap a la zona de Cambridge i llavors és un altre ecosistema, Però en aquest primer any, vull dir que el procés d'agafar i començar a utilitzar WhatsApp en segons quins territoris encara està en el camí, comparat amb nosaltres. No, i el que li queda en el WhatsApp. Vull dir, substituirà una bona part de la web que tenim ara. Sí, bueno, ja estan fent una superaplicació, no? Nosaltres hem començat utilitzant el WhatsApp per comunicar-nos amb la gent, per explicar-los coses de les seves fotos, perquè és la forma més àgil i més clara. I això es pot arribar a automatitzar, cosa que no es podia fer fa un parell d'anys. Aviat es podran fer aplicacions. Bé, de fet, ja es poden comprar i pagar per tags ja ara en WhatsApp. El que passa que no ha acabat d'arrencar perquè encara continuem amb la web. Però és un canvi que arribarà també sí o sí. El web serà un lloc de lectura i d'exposició, serà una exposició, però la feina la farem conversant. I no sabràs si tens un robot o tens un humà a l'altre costat. És interessant perquè una mica sona com si anéssim una mica enrere, no? Que la web torna a ser les pàgines web estàtiques, no? De lectura, no? Que és el que era al principi internet, no? Sembla, no? I després hi haurà aplicacions que permetran aquesta comunicació, col·laboració, etc. Però... Se l'han carregat. La web se l'ha encarregat. Ara, si vols saber d'algunes coses, més val que estiguis en un bon grup de Telegram, a més, perquè si busques a la web, la primera plana està plena d'oportunistes que a base de SEO han agafat les primeres posicions per intentar colar-te la seva cosa. La segona plana està composada per aquests mateixos, però que són més dolents, que no en saben tant. I la tercera plana és la cara oculta de la lluna, a la qual cosa buscar coses a internet en aquests moments t'exposes a una quantitat d'oportunistes tremenda. En canvi, la conversa d'un a un a xarxes socials, a grups, i ara fins i tot a la intel·ligència artificial canvia
la manera de trobar la informació i no és perquè no hagi estat un èxit. Google ha sortit i és un imperi important de les cerques. Clar. Ens les hem carregat nosaltres, posant que les primeres posicions siguin un desastre. I en part Google per permetre-ho també, però bé, ja s'espavilaran. Bé, hi ha els models de negoci i les seves raons haurien de tenir, suposo, no? En funció del model de negoci que hem pogut explicar. Aprofito aquests comentaris que estàs fent. Tu que has viscut internet des del seu principi i segur que amb molta atenció. Tal com és avui internet, i m'agradaria parar just abans de que aparegui la intel·ligència artificial, per separar-ho. Com et fa sentir internet? Sents que ha fet un camí interessant, defraudat? No sé, quins adjectius utilitzaries pensant en internet? Perquè percebo certa negativitat, però m'agradaria aclarir-la. Amb algunes pràctiques. A internet, l'essència continua sent la mateixa. És un món de converses. Els que han intentat canviar això per convertir-ho en un lloc on això, que les primeres posicions del Google no són genuïnes, no són autèntiques, és un pla de màrqueting, és una cosa que veus que te l'estan colant, ja no hi creiem. Automàticament no hi creiem. I què fem? Utilitzem la mateixa internet per anar a buscar les converses. I continua sent un món de converses. I amb això jo soc bastant fan d'un manifest, que és el manifest CrewTrain, que està a crewtrain.com. La web és bellíssima perquè aquest manifest es va fer l'any 2000, que són 98 tesis sobre el que és internet i diu exactament això, que és un món de converses. Llavors, en qui tens més bon tracte, qui compres més, en els llocs on et permeten conversar. Fixa't que els llocs de més èxit són els que més conversen. I això també està passant amb la gent més jove. Ara tenim la roba de Nude Project, que la gent jove es compren tots Nude Project. La clau és la conversa que han creat els dos fundadors amb la gent jove. Amb gent jove que es mira les coses diferents. I què està funcionant més? TikTok, que són converses. Què està funcionant? Instagram, que són converses. Facebook continua funcionant, però són converses d'un altre segment, d'un altre sector d'edat diferent. Però continuen funcionant més les converses que tota la resta. Llavors, jo crec que internet no ha fet res més que començar, perquè en aquestes converses entre humans que estarem encarregades de problemes de molts tipus, biaixos, per cultures, allò que deia, que la cultura són les coses que es fan sense pensar, doncs hi ha gent que sense pensar és d'una manera i uns altres que són d'una altra, i tot està una mica... has d'anar amb les converses, doncs és tan difícil com trobar amics, trobar bones converses moltes vegades, no? Doncs ara s'introdueix la intel·ligència artificial, que cada vegada amb més perfecció ens ajudarà més amb aquestes converses. Ara jo puc tenir una conversa amb algú i trobar-me malament després d'aquella conversa i dir, hòstia, aquesta persona em fa l'efecte que m'ha intentat prendre el pèl, o em penso que ha intentat abusar, o que em penso que m'ha dit una fal·làcia. Jo agafo aquell test, el copio, l'enganxo al ChatGPT i li faig preguntes. Escolta, aquesta cosa que m'ha dit que si jo faig això m'ha passarà allò, és quin problema té aquesta afirmació? I te fa uns anàlisis de psicòleg. Clar. Els influenciadors no poden dir qualsevol cosa, està clar. També estan exposats, no? I per tant, aquesta conversa, ells també han de garantir que tingui un mínim de qualitat, de veracitat, de no vendre qualsevol cosa. Ells també tenen el seu model de negoci, al final. Els influenciadors, no ens enganyem, però bé, també depèn que el que expliquin sigui de certa utilitat, si no... Sí, no, i en els llocs de treball, que ara amb les feines remotes o no remotes, cada vegada es fan servir més eines com Slack. Tu pots agafar una conversa de Slack en la qual no te sents bé, o pots agafar la transcripció d'una conferència per Zoom que t'ha grinyolat alguna cosa, la pots enganxar amb una eina d'intel·ligència artificial i preguntar què et sembla aquesta actitud. Clar. Sí. Bé, molt interessant. Avui ja veieu que l'entrevista ens durarà una mica més del que normalment dura, però
no la retallarem ni molt menys. Crec que val molt la pena i moltes gràcies a Benjamí perquè el que ens estàs compartint requereix aturar-nos una mica i pensar això que m'acaba de dir, exactament quines implicacions té. Llavors, això ja està a la responsabilitat de cadascú en el moment d'escoltar-se el podcast. Atenció, Una de les coses que m'ha pres a l'enfadera són algunes frases del Roig, i el Roig diu que ell per resoldre un problema de vegades hi està 25 dies. I que, clar, quan les posa amb els seus col·laboradors no pot esperar que ho enganxin a la primera. Llavors diu, els hi dono 25 hores perquè li donin voltes. Diu, però en realitat no els hi dono 25, els hi dono 26. I aquesta hora extra ja vam entendre tothom que vol dir, no? Que és que no apreta. Aneu donant-li voltes en aquesta cosa i després en parlem, perquè el feedback després té molt de valor, no? Llavors, una vegada que ho has rumiat, ho has exposat i els altres ho veuen d'acord amb les seves coses, el que fa amb una empresa com ells és compartir cultura, vull dir que hi ha moltes coses que les fan automàticament sense pensar, però n'hi ha altres que són noves i que te poden provocar una mica de desconcert. Dona temps pel feedback i és un procés i ara la quantitat de canvis que tenim darrerament s'ajunten tant uns darrere els altres que necessitem moltes vegades parar el món com a Matrix per observar-lo, observar què passa. T'agraeixo moltíssim que ens comparteixis aquest tipus de pensaments perquè amb la tònica actual, els ritmes actuals, la forma de comunicar actual, això té un punt revolucionari, això que estàs dient. Perquè, no, atura't i pensa durant 26 hores. Però què és això? Això és espectacular, no? Que em donis 26 hores per pensar. Però això sí, has de pensar. I vull feedback després. Exacte, i potser estem perdent una mica diguéssim, el costum de dedicar tant temps a reflexionar. Quan algú pensa des de fora de la caixa, que podem dir des de fora de la caixa, des de fora de la caverna de Plató, quan torna a la caverna, el Plató ens explicava que se'ls volia carregar. En aquesta persona que ha vingut de fora amb aquestes coses noves me la vull carregar perquè és que ens posa en perill les nostres vides, les nostres creences, ho posa en perill tot. I d'aquí ve el pensar fora de la caixa. Vull dir, té molt de perill a les empreses tradicionals pensades de fora de la caixa, perquè quan tornes trencaràs alguns esquemes i si la cultura de l'empresa no és pensem, tenim 26 hores per pensar i donem-li voltes i que hi hagi feedback i que tothom pugui parlar en llibertat, a vegades es creen unes tensions que poden anar en contra de la mateixa empresa. I de vegades el resultat que jo he vist del fet de pensar de fora de la caixa, amb allò que deies d'anar una mica per endavant, és que quan he tornat a la caixa, ho he explicat, ha creat un desconcert i al final ha acabat creant problemes. I ara, amb aquesta darrera etapa, estic aprenent perquè t'ensenya moltes coses per emprendre com evitar aquestes coses, no? Allò de les 26 hores que te deia. Però això ha de formar part prèviament de la cultura de la teva empresa, perquè si no, no ho podràs fer. Tot això t'ho deia, perquè la conclusió que he arribat és que en comptes de pensar de fora de la caixa, prefereixo cremar les caixes. I fer-ne de noves. Perquè no podràs canviar la cultura. Vull dir, no canviaràs les coses que aquesta empresa, tota la gent fa sense pensar, si tu no tens prèviament incorporat això de que les coses s'han d'acceptar totes, s'han de pensar 26 hores, etc. Si no, això no ho has creat, més val que cremis la caixa i que comencis de zero en un altre lloc. Jo veig en grans estructures corporatives, de negocis molt assentats, que estan funcionant i que donen molts diners, però que necessiten innovar. Veig que, clar, la tendència és que si necessites crear un equip d'innovació, treu-lo d'allà dins. Crees un nou espai i que surtin d'aquell ecosistema que al final difícilment ajuda o estimula que hi hagi un espai d'innovació, de pensar de fora de la caixa. I cremar-la en aquests casos tampoc sembla molt intel·ligent, no? Però, bueno, entenc la idea. No, ho dic a nivell individual. O sigui, un decideix cremar-la per ell, no? I anar a un altre lloc i començar una altra història. Perquè veus que no podràs fer res. Llavors, la vida és breu i és una i ja està. Si tens esperit de fer coses noves,
com diem sovint a Lanzadera, allà tots els que som allà i som per complicar-nos la vida. I a més, i la nostra actitud davant de les coses, davant dels per què, que normalment hi ha molta gent que quan vols canviar coses, i per què, si ja estem bé així. Nosaltres tenim coms, busquem coms per cada per què i complicar-nos la vida. Llavors, això és una actitud que tenen poques persones. Normalment el que fem és reaccionar, no accionar. La majoria, i sobretot a Europa, i amb intel·ligència artificial ja bé, és un festival la forma que reaccionem i, a més, reaccionar a la defensiva. T'aturo, perquè ja veig cap a on vas, però abans que continuïs, et vull fer una primera pregunta per aclarar-ho, perquè ens ho aclareixis per tots. Després d'internet, tu quina creus que és la revolució tecnològica que hi ha hagut més important? El coneixement que s'ha fet amb internet. Vull dir, internet com a capa de transport és una cosa tècnica que com a enginyer doncs, segurament aprecies molt, però que a la majoria de la gent no li interessa. Com a cosa tècnica. El que interessa és el que s'hi pot fer, no? Quins dolors i quines coses s'han resolt. Un dels pares d'internet, del qual jo sóc molt fan perquè, de fet, tota la tecnologia moderna que tenim ha sortit d'ell i que se'l coneix molt poc, és Douglas Engelbart. Trobareu un reportatge sobre ell, una bio, que està al YouTube i dura una hora, més o menys. Aquest home deia que si no ens uníem tots per resoldre els problemes de la humanitat, si no col·laboràvem plegats per resoldre els problemes de la humanitat, estàvem perduts. Llavors, ell va buscar un sistema d'augmentar el coneixement de la gent. I li van dir el projecte d'augmentació i, de fet, va crear un lloc de recerca que era l'Augmentation Research Center. I tot era per augmentar el coneixement i la saviesa de les persones a base de compartir. Llavors, ell va imaginar software de compartir i de treballar fàcilment en documents, tant que va inventar el ratolí. El Douglas Engelbart és l'inventor del ratolí. Un dels primers ordinadors d'internet va ser a la seva oficina i va fer una demostració de com amb un software de finestres que es representaven papers i un ratolí que se movia per sobre i que tots aquests ordinadors estiguessin connectats en xarxa i que tots al mateix temps es poguessin escriure el mateix paper i compartir coneixements, faria que gent bona de molts llocs del món pogués unir el seu coneixement i resoldre problemes de la humanitat. I en això, a la demo que va fer, que va impressionar moltíssim a molta gent, estem parlant dels anys 50, encara se li diu The Mother of All Demos, la mare de totes les demos, i que en aquest reportatge surt. Aquest home volia una eina perquè fóssim més intel·ligents i resolguéssim problemes. Per sota hi havia el ratolí, hi havia les finestres, hi havia el wiki, perquè això d'editar tots junts un document és a Wikipedia. Ell ho va fer als anys 50. I aquell equip que tenia ell, perquè ell era molt visionari i no tenia gaire vista pels negocis, era acadèmic, el seu equip va ser el que va fundar o un dels primers equips forts que va haver a PARC, a Palo Alto Research Center de la Xerox. La Xerox va crear un centre que després podem connectar les fotocopiadores, si vols, amb la intel·ligència artificial. Doncs aquest Palo Alto Research Center hi van anar els col·laboradors del Douglas Engelbart i van fer el primer ordinador amb finestres, van fer el primer ordinador amb ratolí i quan ho tenien fet era molt car, no es venia, i li van vendre a un tal Steve Jobs i Steve Wozniak que estiguessin una setmana mirant-s'ho per aprendre com era i bé, la resta és història. Tot va sortir d'allà. I de fet, a Xerox va sortir l'Ethernet. L'Ethernet és la forma de comunicació amb internet que tenim gairebé tots, ho van inventar ells, i a partir de fer fotocopiadores. Que jo crec que les fotocopiadores, les màquines de fotocopiar, són la primera versió del ChatGPT. Perquè ara això t'anava a preguntar. La revolució més important després d'internet, tu no diries que és la intel·ligència artificial? Sí. Era l'objectiu. Crear, unir la intel·ligència de tots. Vull dir, la intel·ligència cada vegada ha anat, o el nostre coneixement cada vegada ha estat més líquid. O sigui, des que van començar amb roques, després van anar cap a argila, cap a pells d'animals, cap a papirs,
cap a paper, rotllos, però era rígid. El web el que va fer va ser fer-lo molt més líquid, molt més fàcil de canviar, ja no una... Llavors van desaparèixer les enciclopèdies. Amb el web desapareixen les enciclopèdies perquè el coneixement, que està en moviment constant, és molt més fàcil de tocar a la Wikipedia que no a l'enciclopèdia britànica. Això és així, perquè era més líquid, era més fàcil. Llavors, la intel·ligència artificial és la quintessència d'aquesta liquiditat, diguéssim, no? Perquè agafa una cosa d'aquí, agafa una cosa d'allà, junta els coneixements, vull dir, la feina que tu feies abans d'anar a una biblioteca, agafar una taula i tenir allà durant mesos un munt de llibres i buscar una cita d'aquí, una cita d'allà, això ara ho fas en segons. Clar. I juntes la intel·ligència, el coneixement d'aquí, el d'allà, li pots contrastar amb altres coneixements, pots crear un assessor que t'està treballant sobre un tema en tot el coneixement que ha publicat la humanitat sobre aquell tema, perquè ja està digitalitzat i per mi és fantàstic. I la primera vegada que això ens passa a la primera cosa líquida que tenim abans del web va ser la Xerox, la fotocopiadora. I l'inventor de la Xerox va demanar diners com a emprenedor a IBM per fer la fotocopiadora i IBM li va dir que no. No? No li va agradar la idea? No. Va dir que el seu competidor era paper carbó i que no vendria una màquina de tants de milers de dòlars per substituir el paper carbó. Llavors ell va continuar. Va trobar amb una empresa de reprografia que el va ajudar i va continuar amb la seva màquina. I quan ja gairebé la va tenir a punt i volia fer el llançament, va tornar a demanar com a inversor de capital risc a IBM. Aquesta vegada IBM va fer un estudi, va encarregar un estudi a una consultora i la consultora va contestar que no. Que ningú, perquè tenien de clients empreses molt grosses, edificis d'oficines, ningú aniria a la quarta planta per fer còpies de coses que ja feien en paper carbó. Una altra vegada. Doncs bé, la fotocopiadora va sortir a l'any 60 i en 2 anys va ser un èxit absolut. Trencador. Amb els anys IBM tindria problemes de patents perquè la va voler fer i va infringir algunes patents de Xerox. El motiu és que la gent feia còpies en carbó del que sortia, del correu sortint, però de l'entrant no. A l'entrant el guardaven en arxius, això amb una planta també, alt planta, arxius, que en cas de que s'aixequés algun foc, que hagués algun problema, els empleats podien anar a consultar aquests arxius i intentar resoldre, saber què havia passat, no? Mirant les cartes entrants i les cartes sortints, de les quals sí que tenien còpia, però les entrants no. Llavors, el que va passar en la fotocopiadora és que es va convertir en una màquina d'agregar, de fer expedients. Vull dir, tot el que entrava i tot el que sortia, més articles de diaris, més pàgines de llibres, més fotografies, més tot, es fotocopiava, es posava en una carpeta, se'n feien 5 carpetes i es donaven amb els 5 executius claus que estaven completament informats de tot el que estava passant en paper. Va ser la primera eina... L'actual intel·ligència artificial. Va ser la primera eina de comunicació. Llavors, Xerox descobreix que és una empresa de comunicacions. I fa el parc, inventa l'Ethernet i els ordinadors. Però tot això surt d'una cosa que la gent pensava que era paper carbó. I no, llavors les empreses àgils tenien fotocopiadora. Perquè eren les que tothom estava informat, tothom estava al dia de tot i eren molt més eficients. Llavors, no tenir fotocopiadores va considerar que eres una empresa poc allí. I avui el que fa el ChatGPT és fa expedients, fa carpetes, agafa això d'aquí, d'allà, i te resol un munt de coses en poc temps. Sí. Clar. Ara has aconseguit que entengui una mica el lligam entre la fotocopiadora i la intel·ligència artificial, que inicialment no sabia si comprar-te-ho, Ho he d'admetre, soc sincer. No, i Xerox ha estat un actor molt rellevant amb internet, amb tot el que tenim ara a sobre de les taules. És impressionant. Tot lliga, tot quadra, i tot comença amb Douglas Engelbart. Mireu aquests reportatges, si podeu. I deixarem l'enllaç en el podcast per qui vulgui entretenir-se una mica més. Sobre la intel·ligència artificial, socialment està havent-hi moltes reaccions, des de
entregar-s'hi cegament, no? I donar, per exemple, el que em respon ChatGPT, un valor més gran automàticament al que em digui una persona humana, simplement per la forma com es comunica. No? Això és a vegades una posició que a mi m'ha semblat veure i viure. I una altra és gent que li fa moltíssima por, que això és la final del món i de la humanitat. No? Són dos extrems que coexisteixen i en una situació en què poca gent, no m'atreveixo a dir tothom, però poca gent sap exactament cap a on anirà o es pot imaginar amb cert encert cap a on anirà. La pregunta que et volia... El que és evident és que la irrupció de la intel·ligència artificial accelera l'automatització de moltes tasques i, per tant, la substitució de coses que fem els humans. Crec que això és així, serà així, no hi haurà qui ho aturi. Jo la pregunta que et volia fer és, de les tasques que tu fas cada dia, on sigui, a nivell professional, personal, el que sigui, quina creus que serà la primera que et substituirà un robot, en el sentit més ampli de robot? El robot pot ser un software, pot ser moltes coses, no té per què ser una bona idea. Però quina creus que serà aquella primera tasca que serà substituïda, segur? Conduir, portar cotxe. Els robots en forma de cotxe, amb seients a dins i de més, això és de les coses que està prou avançada, que ha passat alguns problemes, que en passarà molts altres, però el transport, la mobilitat... Quan estava al govern, Gartner ens deia que, com a formar part d'un govern regional, que era la cosa que canviaria més a fons l'economia de dalt a baix i que la classe política no estava fent res. Ja. I que això cauria, sí o sí. En uns anys ens posem la mà al cap, les mans al cap, pensant que un humà portava no sé quantes tones a 100 per hora d'un camió. Una bomba, al final és una bomba allò, que està portant amb les seves mans. No, és la quantitat de problemes que hi ha. Cada vegada hi ha menys morts, perquè cada vegada són més segurs, però això no vol dir que no hi hagi molta gent amb seqüeles d'accidents i només cal anar a mi me diuen que alerta amb les pantalles. Dic, a mi me fan molt més por els cotxes amb els meus nens petits quan sortim a passejar. I no, per això no ens quedem a casa, no? Però realment quan obres la porta del carrer un nen petit de 3 anys pot sortir corrent i passa un cotxe i de fet malauradament passa. I realment crec que això serà el primer que a més ens canviarà el paisatge, ens canviarà la mobilitat, canviarà un munt de negocis i serà força dur. Perquè ja és dur ara tenir empreses de BTCs, doncs imagina't que te diguin en un període no sé quants d'anys, no sé si ho veuré, però que està prohibit conduir de la mateixa manera que no pots anar en cavall per l'autopista i que el conduir amb motor serà cosa de ressorts, es crearan parcs temàtics de gent que li agradi la benzina i els motors, igual que ara hi ha hipòdroms. Sí. Clar, pot ser. Creus que l'aparició dels cotxes autònoms s'està endarrerint per culpa d'un excés de zel, de proteccionista o regulador? Què opines? Sí, i també per capacitat de procés. Vull dir, encara no tenim les comunicacions ni la capacitat de procés per tants de vehicles al mateix temps i que reaccionin com toca. Per això és la llei de Moore. Cada 18 mesos és el doble de potent tot. Llavors, d'aquí a un any i mig, la potència que haurà en relació a la d'ara serà enorme. De fet, no fa gaire l'empresa Origin, crec, va tenir un accident i perquè una persona va caure o algú va atropellar, un humà va atropellar amb un altre humà, l'humà va rebotar al mig del carrer i un cotxe d'Origin li va passar per sobre. I havia d'haver reaccionat. No? Llavors, l'avantatge del software és que arregles això amb un vehicle i queda automàticament arreglat en tots els vehicles de tota la humanitat perquè no torni a passar i es va depurant i cada vegada és millor. En canvi, la gent que va més alerta amb els petits, per exemple, és gent que alguna vegada ha tingut un ensurt.
però que si aquests ensurts que produeixen automàticament a tota la humanitat i es propaguen i se busca la solució comú i col·lectiva en aquestes coses, la depuració d'això, arribarà un moment que per llei de Moore, per capacitat de procés, etc., serà automàtic gairebé i llavors no tindrà sentit fer-ho d'una altra manera. De fet, a Origin hi havia, per cada cotxe conduint, hi havia 2 persones en remot fent coses. Per cada cotxe autònom hi havia 2 persones en remot portant-lo. Per control. Es va saber. Per control, per legislació i per depurar, per trobar coses, per arreglar-les, per solucionar-les. El que passa que passen moltíssimes coses amb els cotxes convencionals i ja ho tenim assumit i quan en passa una amb un cotxe autònom és portada a tot arreu. I això mateix ens passava a començament del segle XX, amb els cavalls i els cotxes. Quan van sortir els primers cotxes d'explosió, la gent va trobar que era un gran avanç perquè els carrers estaven plens de merda de cavall. Feien molt mal olor, hi havia molts microbis, no hi havia penicil·lina. I si tenies una ferida amb un peu, amb una cama, i havies d'anar a fer feina, i havies de creuar el carrer, poder la setmana que ve no tenies cama o no hi eres tu. Llavors, sí, l'esperança de vida era molt breu, era de 40 anys, al començament del segle XX. I, entre altres coses, hi havia això, no? Llavors, quan va arribar el cotxe, es va veure com una gran millora. Però al moment en què va haver atropellaments, la gent volia tornar als cavalls una altra vegada. I quan van fer normes de trànsit que deien que la gent, en comptes de creuar per on fos perquè no l'atropellessin, havia de creuar pels passos de vianants, volien tornar als cavalls perquè deien que això no podia ser, que estaven tratant les persones com si fossin ramat. Que ja no podien caminar per on volguessin a la ciutat i volien tornar als cavalls. I això va durar 30 anys. I ara mira. Llavors, crec que és cosa de temps. Cosa de temps. Sí, fins al 1930, més o menys, no està acceptat el vehicle sense voler tornar una i una altra vegada al cavall. Per tant, en el fons, no estem deixant de viure un altre cop un cicle d'aquests. Ve un gran canvi, ens hem de preparar psicològicament amb aquest canvi i passat un temps al·lucinarem de com és que abans fèiem les coses d'una altra forma, no? Es replicarà una mica, no? Segurament. Sí, hi ha una frase que no sé de qui és, ja ho buscaré si ho posaràs les notes si vols, que m'agrada molt, que és que els humans tenim mentalitat de paleolític, tenim institucions medievals i tecnologia de déus. És una barreja que pot fer una mica de por, Esmentaves el tema de la importància de la capacitat de processament, no? De les màquines, com cada cop el hardware va tenir més capacitat, es va multiplicant logarítmicament, segurament. En l'obra de teatre Cugot parlem d'una tecnologia que és la computació quàntica. Ens imaginem, ens fem la nostra llicència literària, ens imaginem que hi ha una computació quàntica amb un motor d'intel·ligència artificial i tal. La computació quàntica, el màxim que sé explicar d'una computació quàntica és que serà una maquinota amb una capacitat de processament d'un altre ordre de magnitud del que ara tenim. Més enllà d'això, no m'atreveixo, malgrat que ho he intentat il·lustrar-me, no m'atreveixo. No sé si tens coneixement, has tingut oportunitat de conèixer una mica sobre aquesta tecnologia, la quàntica. No. He vist vídeos que fossin molt divulgatius, que no entressin, com sempre ens passa el tècnic amb els detalls, perquè els detalls tècnics no interessen. Això també ho fem els emprenedors, parlem massa de com fem les coses, sinó dels problemes que solucionem. No, la quàntica el que fa és que alguns càlculs que de la forma actual que fem amb ordinadors de bits normals són molt extensos i duren molt de temps, com per exemple el càlcul de com explicar el que passa amb les molècules de la cafeïna o amb la cafeïna quan entra al cos, com interactua amb el cos, com interactua amb el cervell, com explicar la fotosíntesi, això que arriba lluny i es converteix en la llum, en oxigen, tot això, explicar-ho matemàticament i reproduir-ho, vull dir, fer càlculs basats en això, és molt lent, molt lent. I amb el tema quàntic, és instantani. Llavors, això tindrà una repercussió molt grossa, molt grossa amb la salut, que és molt complex el tema molecular, químic, les reaccions.
el fet de que tinguem l'ADN ja digitalitzat, seqüenciat, que això es va fer a partir de l'any 92, crec, va ser una proesa i és una de les mostres de com funciona la tecnologia exponencial. No sé si donarà temps d'aquesta anècdota, però per mi és una de les més significatives. Però va haver uns valents que varen seqüenciar l'ADN a final del segle passat i a començament de l'actual. Però és tanta informació i que quan la combines amb els diferents cossos i les diferents persones, els diferents materials, les diferents substàncies, els entorns i demés, fer càlculs en quant a això per explicar malalties encara és molt lent. Encara és molt lent. En tecnologia quàntica possiblement podrem fer amb el nostre ADN i amb moltes coses uns càlculs que totes les persones que fa 10 anys, 15, parlaven del futur de la intel·ligència artificial, en aquests moments estan parlant de la longevitat. Per exemple, Peter Diamandis. Ara ja la intel·ligència artificial ja està encarrilada. Ara els que parlen del futur, com Diamandis, parlen de longevitat. El Jeff Bezos està parlant de longevitat. Aquests coets que fas perquè viurem molts anys i voldrem no només passejar, anar a Tailàndia, sinó que voldrem anar a Mart, etc. No? Perquè vides més llargues, amb més salut, més riques i voldrem fer més coses. Aquí a Cubot vam tenir el privilegi de poder entrevistar l'Alfonso Valencia, un bioinformàtic, es defineix. Falta molts. Sí, ell ha desenvolupat el que se'n diuen, ell i el seu equip, evidentment, el que es parla dels bessons digitals. Pots crear rèpliques digitals d'organismes o parts d'organismes d'un cos humà o qualsevol altre animal. I, clar, és el que dius, el gran repte per poder fer això és tenir una màquina capaç de processar tota una sèrie d'informació que funciona al final a nivell molecular. Ell comenta que amb l'existència de la computació quàntica al final podrem replicar fenòmens quàntics i al final el cos humà, els organismes, també estem plens de fenòmens quàntics, no? I per tant, serà una gran oportunitat. I has fet pensar i il·lustrem molt bé tot el que ens podrà portar aquesta capacitat de processament futura. Serà molt interessant. I el tema de la longevitat serà un canvi cultural enorme. Buf! Sí. Allò que arribem... Bé, no fèiem prediccions sobre això, però jo crec que la generació... Bé, penso, perquè les creences són perilloses, per lògica de progressió humana i de més, que els meus fills podran arribar a prop dels 200. Sí? Sí. D'aquí 2 anys haurem de guardar aquest podcast perquè algú l'escolti, a veure. Molt bé. Bueno, molt interessant. Moltes gràcies. Avanço una mica amb el guió que tinc previst. Em costa avançar avui, però bé, anirem fent. Aquesta pregunta em fa il·lusió de fer-te-la. Hi ha alguna cosa que et faci por de la tecnologia? No, en realitat no, perquè és com si ara ens traslladéssim a no sé quants de... molts anys enrere i em preguntessis si em feia por el foc. Ja. Justament el no tenir por és el que ens ha ajudat a dominar-lo. Clar. I no. De fet, el que tenim ara com a eina és tan potent com el foc. I el que hem de regular i el que hem de fer és el mateix que amb el foc, que no faci malbé les propietats ni el benestar, no benestar cultural, no benestar físic de les persones. No? El benestar és per allò que han fet les regulacions i no per dir de quina hora pots fer foc, ni amb quins motius pots fer foc i quins no. No, mira, tu, si vols tenir un restaurant i fer les coses amb foc, fes-les amb foc, però que no es cremis el restaurant i que no facis mal a ningú. Ni amb els veïns de dalt, ni amb els del costat, ni provoquis despeses a la comunitat. Tu fes les coses com vulguis amb el foc. Una altra pregunta continuant el tema de la por. Creus que algun dia els robots es rebel·laran contra la humanitat?
Depèn de com els programem. És com tot. Depèn de com els programem, amb quins mecanismes. Evidentment, la part de la intel·ligència artificial que estem parlant, com el xat, que és pensament, paraules, és una cosa. En canvi, el que pugui prendre accions és el que fa més por, perquè hi ha el mal físic. El mal físic, no només les persones, sinó també les propietats, perquè són coses mòbils que poden fer coses amb el món físic, no només amb el món dels bits i de l'intel·lecte. Llavors, és la part que s'haurà de regular més i gestionar més, com ara es regula i gestiona qualsevol cosa. Tu ets enginyer i sabeu quina era la vostra feina com a enginyers per evitar que la gent, els fusters, es tallessin els dits. Exacte. I com fer que els cotxes han buscat durant molt de temps, perquè han estat una de les màquines més mortíferes que han fet mai, com ara ja molta gent ja entra airbags i sensors i coses que salten soles, i amb carrosseries que es deformen, hem arreglat moltes coses. Evidentment passaran coses amb robots, però jo crec que el que hem de fer és treballar perquè que funcionin com toca i hi haurà molts enginyers implicats en això i molt de coneixement per veure. Com veus a Europa el posicionament que està agafant respecte al tema regulatori de la intel·ligència artificial i tot aquest moviment? Com un error molt gros. Sí? Perquè, sí, no ho aturarem. Simplement quedarem fora. Ja està. Sí, creus que com estan orientant ara ens deixa fora de la carrera, diguéssim? Sí. Amb coses molt... Per exemple, en el reglament diu que tu no pots estudiar comportaments de persones amb intel·ligència artificial. A la resta de món haurà, en els llocs de treball, per exemple, que cada vegada són remots, no tots, perquè n'hi ha que són físics, però els que són remots utilitzen l'Slack i existeixen o existiran bots per l'Slack que diran que aquesta persona amb aquest equip no està bé, més val que la posis amb aquest altre equip, que rendirà més bé. Aquestes persones són més compatibles, has de fer un equip nou, li preguntaràs i dirà, mira, per l'Slack, per tal com he vist, junten aquesta i aquella i aquella altra. I necessito un equip de 6 persones, doncs mira, aquí tens 3 homes i 3 dones que s'entendran la mar de bé. I el crees, funcionaràs bé i no hi haurà problemes. També a poder detectar gent tòxica, gent que fa el buit, gent que fa coses que no toquen. El mobbing, el famós mobbing que es produeix en gairebé totes les organitzacions, empreses, a escales de veïns i famílies. Això és una cosa que també t'ho detectarà perquè en un àmbit de treball on les converses han de ser professionals, doncs estudiar els comportaments, això a Europa estarà prohibit. La qual cosa tu treballaràs en una empresa europea i no s'aprofitarà el teu talent com sí que s'aprofitarà en una empresa asiàtica o en una americana. I a més tindràs moltes més possibilitats de rebre maltractament. Tot perquè han prohibit que s'estudiïn els comportaments humans. I això és un exemple que ens estàs donant, no? M'imagino que... Només un. Clar. Només un. Amb la quantitat de coses que seran software, hauran psicòlegs a totes les cases a tota Europa. Portaràs un assistent a sobre, en alguns llocs, que mentre estàs sopant amb la persona que has conegut al Tinder, a la dona li diran, corre, digues que vas al lavabo i desapareix. Però a Europa no. A Europa no. No, perquè ja detectarà actituds, detectarà xantatges i si te coneix bé a tu sabrà que doncs això a tu te pot... Ara estàs una mica allò amb l'emoció inicial de conèixer algú que poder t'agradar físicament, però que doncs mira que t'ha dit o que ha fet, o no el primer sopar, poder en el tercer, no? Et dirà. I això és una de les primeres utilitats que quan fa 10 anys llegia d'intel·ligència artificial deien que algun dia seria possible portar un assistent a sobre teu que t'anés avisant de les persones que te faran mal. I a Europa no ho podrem, perquè no podem analitzar els comportaments de les persones. Tu has estat vinculat amb l'administració pública, és veritat que en una zona molt regional, el govern de les Illes Balears, però bé, has viscut una mica com funcionen les administracions. Aquesta perspectiva no et dona algun punt d'optimisme que Europa
potser hi haurà gent que a nivell regulatori ho farà moure cap a on ens convé, perquè una mica sí que serà regulant, en això sí que estem d'acord, no? Vaig estar al meu blog un article sobre, i crec que està en castellà, s'ha de pulsar l'ES per llegir-lo. És que no cal una regulació nova per res. Vull dir, les regulacions que ja tenim ara serveixen, totes. No cal una regulació específica. Hi ha gent que diu, no, és que et poden agafar la teva cara i posar-te en una pel·lícula porno. Bé, aquest delicte ja hi és. Si es fes amb una revista, amb el Photoshop, també seria delicte. Aquest delicte ja existeix. I vas a buscar qualsevol perill que diuen de la intel·ligència artificial i et trobes que o un dret humà, un dret fonamental, una Constitució, un delicte, ja ho treu, ja ho exposa, ja hi entra. No cal que hi hagi una cosa específica, perquè al moment en què hi ha una cosa específica penalitzes fer les coses només malament alguna cosa, no? Però amb tota la resta sí. I, a més, qui ho farà malament, que sempre n'hi haurà, no ha de ser el que desencadeni les lleis. Vull dir, el fet de que tu passaràs la velocitat amb el cotxe no fa que quan compres el cotxe hi hagi uns 500 euros de recàrrec per les multes perquè segur que faràs coses malament. No, això no ho hem fet mai. I ara ens ho estem plantejant i, a més, ens ho estem plantejant mirant ficció, molta ficció. Vull dir, a Europa i molts de governants, jo que he estat en el món dels governants, es deixen emportar molt per les pel·lícules, per la ficció i de més. Imagina que tot el tema de les aus estigués regulat pel que va passar a la pel·lícula de les aus del Hitchcock. Pájaro, sí. Jo em surt el nom en castellà, Pájaro, que és com ho vaig veure. Sí, la pel·lícula dels ocells del Hitchcock. Imagina't que tot estigués basat en això. Aniríem pel carrer espantats quan veiéssim un ocell. No, sabem que és ficció. Black Mirror és ficció. Sempre se busca el drama. Tu estàs escrivint un guió. Si no tens drama, serà molt pla, serà molt avorrit. Has de buscar alguna cosa. A les històries d'amor sempre hi ha drama. En qualsevol cosa hi ha drama. L'obra de teatre Cugot fem un drama també, Perquè, clar... Però és que hi ha gent que vol legislar en base a això, que han perdut l'enteniment. Clar. I un psicòleg ens diria també que al tanto amb regular des de la por, que és un sentiment molt perillós. No? Si prens decisions a partir d'aquest sentiment, sí, és molt perillós. Coses que, ara que dius això i que em deies de l'administració, que s'ha regulat amb la por, la signatura digital i la identificació de les persones en els llocs d'internet. Això ha fet que durant dècades sigui un mal de cap i un dolor gros entrar a llocs oficials, que és el certificat, el DNI electrònic, signar... Tot això ha estat gairebé impossible de fer, perquè quan se va fer la llei es va fer amb por, que la gent podria suplantar amb un altre i signar per un altre. Això ja passa en el món real constantment i hi ha lleis que ho resolen. L'única signatura vàlida en el món real és la que es fa davant d'un notari. Doncs ells volien que l'ordinador fos com un notari a casa de cadascú carregat de restriccions, de caducitats, de requeriments pels hackers, tot amb por. El resultat és que avui en dia encara fer tràmits a l'administració és un mal de cap, en canvi coses molt importants com els bancs, que hi tenim una part molt important allà i tots han de passar pels bancs, no és opcional, més o menys funcionen. I quan ens enganyen, no ens enganyen per la tecnologia. Ens enganyen perquè ens fan donar les claus, ens fan donar coses, per allò que deia que encara els humans continuen tenint mentalitat de paleolític, d'anar a pegar la garrotada per robar amb algú. I torno a l'exemple abans de quan vaig estar a Anglaterra, allà, el tema d'identificació d'una persona, no sé si és per un tema de confiança o què és, però la gent no va amb el DNI a la butxaca a Anglaterra. I tu dius el teu nom i se suposa que no menteixes. Segurament les conseqüències d'una mentida són més estrictes, després, però faciliten moltíssimes coses, moltíssimes coses. El Regne Unit ha sortit de la Unió Europea
i possiblement ho va fer per una altra cosa, però al rebot li anirà bé per qüestions tecnològiques. En aquests moments, en el món dels startups, per exemple, amb el món de finances, difícilment trobes, per tot el que sigui fintech, és difícil trobar inversors, venture capital, per la inseguretat legislativa que tenim a Europa. Jo he vist projectes molt interessants de fer préstecs fàcil i de més, que havien fet tot el compliance, que havien passat totes les normes i totes les lleis i de més, i el Parlament va canviar un parell de lleis i aquestes empreses han anat a fer punyetes. Això al Regne Unit no passa. Sí. Al Regne Unit, llavors, si tu tens una fintech, el més prudent que pots fer és posar la teva seu al Regne Unit i no a Europa. Doncs això, en el futur, passarà a la intel·ligència artificial. La inseguretat jurídica que haurà a Europa amb intel·ligència artificial serà tan grossa que els inversors mateixos t'ho diran. Mira, si tinguessis la seu al Regne Unit, a Àsia o a Amèrica, invertiríem en tu, però és que amb això qualsevol dia la teva competència, que en aquest cas van ser els bancs els que van fer canviar aquesta normativa, és un tema que em va fer molt de mal, no? Perquè era un amic, a més, que va perdre la feina. Aquella fintech va plegar d'un dia per un altre perquè hi havia bancs molestos i s'havien fet canvis legislatius. Llavors, això quan passi amb intel·ligència artificial serà una altra fase nova i que el primer que si t'ho diuen els inversors, venture capital, que és capital risc, que cada vegada volen arriscar menys a Europa, és per alguna cosa. Aquí a Europa, el capital risc, a més, quan comences una startup, doncs fas rondes al començament de 100.000 euros i sembla que demanis un munt de pasta. Als Estats Units, si fas una ronda de 100.000 euros, se n'en riuen de tu. Si no comences amb 4 o 5 milions, no creuen que sigui un projecte interessant. És que pensen que tu no te'l creus. Clar. Pensen que els fundadors no se'l creuen. On vas demanant 100.000 euros, no? No creus ni en tu mateix. Bé, ho tenim força fotut i a la majoria d'establishment els hi encanta i serà molt difícil de canviar a Europa. Una de les coses que vaig aprendre també al govern és que a Europa, el govern europeu és un lobby d'empreses del segle passat. Deixem, Benjamí, amb aquesta frase que quedi ressonant per aquí, que no és poca cosa. Moltíssimes gràcies per compartir-nos això. Anem a iniciar l'última secció de l'entrevista, ja anem acabant. Et faré 3 preguntes que per mi són una mica importants. La primera no és una pregunta, és una petició que et faig. I així baixem una mica el nivell tràgic al que hem arribat. Ens podries compartir, explicar un acudit? I si és sobre tecnologia i societat, millor encara. A veure si ens pots explicar algun acudit. De tecnologia, mira, se pot relacionar molt amb tecnologia. Un que va a l'endiví, toca la porta, toc, toc, i des de dins sent qui és? I el que hi va diu, hòstia, quina merda d'endiví. Això ve ara de tantes prediccions que he fet. Molt bé, veus, ja hem rebaixat una mica el nivell. Molt bé. La pregunta funciona. Una altra pregunta important, l'origen de Cubot és una obra de teatre, és cultura, per tant, una pregunta obligada que t'he de fer és quina és la darrera obra de teatre o espectacle cultural que has vist i que ens puguis recomanar? Tinc nens petits, i no puc anar al teatre normal. Llavors, l'última ha estat l'obra de teatre dels petits a l'escola. Que també és molt important.
Amb el Pol li encanta. Cada vegada que passa per davant del teatre em diu, jo hi he estat. Clar. A veure, però que els nens petits facin teatre és una experiència increïble, s'aprenen moltíssimes coses i si a més és una obra de teatre musical, aleshores ja no et dic. I si cada any en fessin alguna cosa tocaríem d'aquests caparrons, Vull dir que... Li encanta el petit, això s'haurà d'explotar. I tant que sí, quina sort. Doncs, i la tercera pregunta, molt important. Nosaltres preveiem, o jo prevec que el 2024, fruit del premi que ens va donar el Teatre Sarrià, s'estrenarà Cubot. Quan s'estreni podrem comptar amb la teva assistència? Faré tot el possible. Sí, si no soc molt lluny, perquè el 24 encara és el futur. Però si estic, trobo una manera d'arribar-hi, vinc segur. Molt bé, moltíssimes gràcies, Benjamí. I abans d'acomiadar-me de la persona entrevistada, vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotec. Ipsotec és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà, ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotec! I també a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify. Moltíssimes gràcies per tota aquesta estona, totes les reflexions que ens has compartit. Crec que afegeixen molt valor en el nostre podcast i n'estic molt agraït. Moltíssimes gràcies sinceres. Moltes gràcies a tu.